El president Montilla reivindica el llegat de Joan Maragall, forjat a base d'humilitat, ètica i compromís cívic. Ho ha afirmat en l'acte solemne d'obertura de l'any Maragall, en què han assistit més de 100 membres de la família, encapçalats per 3 dels nets de l'escriptor, Roser, Ernest i Pasqual Maragall. El cap de l'executiu ha destacat la vigència del poeta modernista i ha remarcat que ara és més necessari que mai preservar i escoltar els nostres referents, perquè sense ells només seríem una població i amb ells serem un poble, el poble imaginat per Joan Maragall. Avui el civisme de Maragall se'ns presenta com un símbol ètic i patriòtic de vigència absoluta. Una societat que cregui en el seu futur ha de practicar i defensar els valors comuns. Una societat que cregui en el seu futur ha de construir una ètica i un relat compartit. Una societat que creu en el seu futur necessita el compromís i la confiança de la ciutadania. I la societat catalana creu en el seu futur. Al llarg d'aquest any, en què se celebra el 150è aniversari del naixement de l'escriptor i el centenari de la seva mort, s'han programat exposicions, espectacles i lectures públiques. Tots els pretextos possibles per retrobar-nos amb les paraules de Joan Maragall. Un intel·lectual modern, una veu coherent i lliure que encara es manté vigent.